Pues yo me dic Edu, tinc 32 años, visco a Querol, a la comarca de l'Alt Gaià, pero desde hace dos años que estoy baixant el Piri l'hivern aquí al Baix Llobregat, aprofitant doncs, una mica les pastures. Doncs, la obsesión que tenim és sempre tipar el bestiar al cos zero, aprofitant al màxim els recursos naturals disponibles. Y res, aquí al Baix Llobregat doncs, hem trobat la oportunitat mitjançant un conveni amb l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat per fer el que és el manteniment de les franges de seguretat al voltant de les urbanitzacions. I una mica la nostra tasca, la nostra i la de les cabres i les bèsties, és anar pasturant al costat de les urbanitzacions, on s'ha treballat prèviament amb maquinària, on s'han obert unes franges de seguretat amb uns plans de gestió forestal, i doncs el que fem amb el bestiar és anar mantenint aquests treballs fets amb maquinària, per tal que la vegetació doncs, no vagi prosperant i no vagi de nou doncs, acumulant-se una càrrega de combustible que en cas d'incendi doncs, pot provocar doncs, un perill greu, una amenaça latent doncs, per la gent que habita en aquestes cases. Aquesta és una de les parts o de la faceta del projecte, de la nostra activitat. Va intrínseca en el fet de pasturar les bèsties, el fet de reduir el que és la càrrega de combustible vegetal. I intentem que l'eix principal del projecte sigui el que és la comercialització directa o uns preus justos pel productor del que és la carn de cabrit, carn de xai, formatges. Doncs, si bé aquest ramat és d'aptitud càrnica per fer aquest tipus de feina al bosc, estem dins d'una associació que es diu La Gaiata, que som diferents pastors distribuïts arreu del territori, i n'hi ha companys doncs, que estan treballant amb cabra fent formatge, amb cabra de muntanya, vull dir, són pastors i són formatgers, és a dir, és un formatge lligat a l'ofici, no són cabres intensives, sinó que una mica la idea principal és tant el manteniment de l'ofici de pastor com revaloritzar-lo i que s'entengui els beneficis que comporta la nostra activitat, ja no només en termes de prevenció d'incendis, sinó com pot ser també el foment de la raça autòctona, aquesta és la cabra de rasquera, com pot ser també pel tema del foment de la biodiversitat, de l'obtenció de productes de qualitat, etc. I bé, una mica aquesta és la idea del que s'està desenvolupant aquí, doncs està sent una mica visualitzat per altres ajuntaments, per altres administracions, estan mostrant cert interès, la cosa està funcionant, ja no només a nivell tècnic, doncs elles és evident que estan consumint el que està prosperant en aquestes contrades, sinó també tot el tema de sensibilització i de pedagogia de l'activitat. Ens estem acollint escoles entre setmana, estan venint grups familiars o d'amics els caps de setmana, estem rebent entre 15 i 20 persones dissabte, 15 i 20 persones diumenge, i la gent doncs, viu de primera mà a 10 quilòmetres de Barcelona. Doncs el que és això de pasturar, què és això de l'ofici, i, bueno, i amb la idea una mica també de recuperar el que era històricament la relació entre l'home i la muntanya, no? I el bestiar. Fer baixar els ramats aquí a l'hivern ens suposa un benefici, un estalvi de costos de suplement d'alimentació que no podem assumir d'allà on venim, que són territoris molt més freds, amb una herba molt més agra, amb pastures empobrides, amb boscos amb tanta diversitat de vegetació. I a part, doncs, aprofitant la benentesa aquesta amb l'administració, que ens està doncs, donant un cop de mà i gràcies al qual, doncs, entre una cosa i l'altra, entre la producció i el servei, perquè això acaba sent un servei, doncs estem sobrevisquent. I aquesta és la idea, poder extendre això arreu del territori i intentar moure'ns amb transhumància. Ara, actualment, encara ens toca fer-ho amb camió, doncs tenim molts problemes per moure'ns a peu, però el temps dirà. Vull dir, tant de bo d'aquí uns anys us pugui dir que la cosa funciona, que estem pletòrics, que cada cop som més pastors, que estan aguantant els que tenen ganes de plegar i que aquesta és una oportunitat que no volem desaprofitar.